crema catalana. Farem 1 litre. Amb 1 litre farem 6-7 cremes catalanes. Depèn de la gana que tinguem. Dividim la llet en 2 bols de vidre iguals. Amb una posem la canyella, perfumem amb una pell de llimona, fàcilment, així amb un pelador molt bé, i una taronja o una mandarina, que és més aromàtica. Filmem i al microones a tota potència 5-6 minuts, fins que estigui a punt de bullir. Llavors el triem i ho deixem per ahí que se vagi la llet aromatitzant. Amb la llet freda posem 35 grams de maicena i 150-200 grams de sucre. Afegim 7 rovells d'ou, o 8 o 6. Barregem bé. Vinga, ja ho tenim. Posem un colador i aboquem la llet que la teníem ja per ahí aromatitzant-se a dintre. Vinga. Traiem tot això i ho tenim preparat ja quasi. Ara barregem tot això bé. Ja recordeu, hi ha la sucre, l'ou i la maicena, cap al microones, en tàndes de 2 minuts, més o menys, depèn de la potència del microones. 2-3 minuts, deixem començar a escalfar-se bé, obrim, remenem, encara està líquid, remenem bé, tornem cap a dintre, 2 minuts més, 3, depèn, una altra vegada. Així més o menys jo crec que en 3 cops ho podeu tenir. Al final bullirà i veureu com ja queda espès. D'acord? És un sistema molt ràpid per fer i molt còmode. I poc embrutidor. Molt interessant. A veure ara, remenem, fixeu-vos, veieu quan ja tremola, aquesta crema ja està feta. Remenem bé que quedi fina, sobretot. I emplatem amb el bol, cassoleta o artefacte que ens agradi més. Ja ho tenim això. Mireu. En aquest bol m'han sortit 7 o 8. Vinga, una mica de sucre i la màgia del foc. Cremem. Fixeu-vos, que això agrada a tothom. I mireu, crac. Que bé. Ben duradet. Anem a tastar-lo. Nothing you could do could make me untrue to my God. My God. Nothing you could buy could make me tell a lie to my God.